A la tercera federació ni el millor guionista hagués escrit un últim gir com aquest. El líder va caure el Xevi Ramon davant un Vilassar de Mar que esgota les opcions de permanència amb el gol de Paredes i el Sant Andreu torna a desaprofitar la punxada escapolada. Són 5 partits sense guanyar dels quadribarrats. David Toro avançava els seus als 20 minuts. Genís Cargol empatava abans del descans, ho intentava el Sant Andreu, però els del Penedès se situaven 1-3 amb els gols d'Alexis García i Serra. Josu tornava a aparèixer per als escapolats, però seria insuficient. Playoff assegurat per un Sant Cristóbal que més escala fins a la tercera plaça amb el gol de Canti a Can Anglada. La Monta s'ha despenjat en les darreres jornades i el Castelldefels ho va aprofitar per endur-se els 3 punts de Nou Barris. El Badalona s'ho jugarà tot en l'última jornada després d'aquest empat en què arribaven al partit els badalonins amb les dianes de Medep i Dani Penya i una combativa Fundació Esportiva Grama igualava el maig al tram final. El 2-1 és de Ceballos i ell mateix signava el doblet. La Rapitenca continua amb l'impuls i s'ho jugarà tota la darrera jornada. L'Arcón avançava els de la Ràpita, posava l'1-0, empatava el Pichichi i la Perla Sergi Solans i 2 minuts més tard Paqui posava el definitiu 2-1 a la Devesa. Derrota dolorosa dels Sants que confirma el descens dels barcelonins de la Superliga Catalana. Igbinewaka avançava la Pobla, empataria Sergi Cadena per donar oxigen als locals, però finalment els 3 punts volaven del municipal amb la rematada de García.